La Bíblia en el pensament polític català i hispànic de l'època de la raó d'estat és un llibre de publicacions de l'Abadia de Montserrat inclòs dins la col·lecció Biblioteca Abat Oliba. El seu autor és el catedràtic d'Història Moderna de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, Antoni Simón i Tarrés. L'obra té com a objectiu principal analitzar com la Bíblia va contribuir a la construcció dels models polítics que es van elaborar en el pensament català i hispànic de l'època de la raó d'estat. A la primera part s'hi intenta mostrar la rellevància que va tenir la Bíblia en la producció de les obres del pensament polític català i hispànic de l'època estudiada i s'hi remarca que la cultura bíblico-política va estar molt present en els grans mitjans d'intermediació cultural d'aquell temps històric, el teatre, els sermons i també, encara que en menor mesura, en les representacions icòniques. La segona part del llibre és dedicada a analitzar pròpiament els models del que es pot anomenar cultura bíblico-política. Se centra en aquells models polítics que incidien en els aspectes seminals de la teoria de l'Estat desenvolupada en aquest període històric, com ara la nació, el rei, el regne, la tirania, l'acord, el consell, el pacte, la prudència, la simulació, la dissimulació, la guerra o la rebel·lió. La plasticitat d'aquests models va possibilitar que, almenys en alguns casos, el debat a l'entorn d'aquests referents bíblics gaudís d'una extraordinària riquesa teòrico-política. Així mateix, la versalitat dels esmentats models en va propiciar usos ben distints i de vegades oposats per part de la cultura política castellano-cortesana, de tall absolutista, i de la cultura política catalana de matriu pactista. La Bíblia en el pensament polític català i hispànic de l'època de la raó d'estat, d'Antoni Simón i Tarrés, és un llibre de publicacions de l'Abadia de Montserrat inclòs dins la col·lecció Biblioteca Abat Oliba.